notícia d'última hora. Després de buscar-lo dos dies seguits, ha aparegut en Patufet tan content i espavilat com si res no hagués passat. Diuen que era la panxa d'un bou on no neva ni plou. Patufet, fas bona cara, et trobes bé? Sí, però estic una mica cansat. A més, tinc molta gana. És veritat que a la panxa del bou tot és a les fosques? Sí que és veritat. Només quan el bou badallava i entrava una mica de llum. I no t'has fet fàstic sortir pel... Bé, tu ja m'entens. Doncs ara que ho dius, sí que estic una mica marejat. Doncs reposa i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I ara us oferirem un reportatge on veureu la gran aventura que li ha passat al nostre protagonista d'avui. Jordi Bou, TV Més, Palau-solità i Plegamans. Vet aquí que una vegada era un pare i una mare que tenien un fillet tan gran. Thank you.
conte embrutat